Piano Serenade és el nom del meu nou àlbum dedicat a la música per piano de Richard Strauss. El motiu d'aquest àlbum no és un altre que el meu amor per la música de Strauss, que vaig descobrir fa uns anys a través de treballar una de les seves òperes en profunditat, Ariadne of Naxos, i vaig investigar sobre quina música havia composat per piano i vaig descobrir aquest grup de peces belles, honestes i que mostren una faceta inusual d'aquest compositor. Aquesta és música de joventut, que va ser composta quan ell tenia entre 16 i 20 anys, influenciada per compositors com Schumann, Mendelssohn, en ocasions Beethoven. Strauss sempre se l'ha considerat un successor de Wagner, però la veritat és que la seva educació musical primerenca va estar orientada cap als compositors clàssics, un fet influenciat per la figura del seu pare, que era un músic de tradició burgesa, conservador, que no tolerava res més enllà de Mendelssohn, i en conseqüència Wagner, de qui ell era un ferm detractor. En aquestes peces de joventut no trobarem els arriscats cromatismes ni les ambigüitats tonals pròpies del compositor més avançat, però això no els hi treu valor, aquestes peces honestes i interessants que mostren i anticipen en ocasions trets distintius del compositor més madur. El disc comença amb Stanchen, que és una de les seves cançons més famoses, Serenade, Serenata, i li dona nom a aquest àlbum. Si bé aquesta peça no és de joventut, sí que serveix per iniciar el CD i per desplegar tot aquest esperit romàntic que anirem trobant al llarg de l'àlbum. La primera peça de joventut que va compondre és les seves 5 peces per piano, opus 3. Són 5 peces de caire romàntic, influenciades per Schumann i Mendelssohn, 5 peces separades, però que Strauss els hi dona una unitat compositiva, ja que fa servir un mateix motiu al llarg de les 5 peces, fent-lo servir en diferents caràcters, donant forma a diferents temes, fins i tot amb una fuga. És un motiu de 5 notes, el gest melòdic del qual Strauss farà servir de manera similar en altres de les seves obres, com per exemple en Mort i Transfiguració, que és un poema simfònic que descriu un home al final de la seva vida esperant la visita de la mort i quan ell recorda una felicitat passada dels seus anys de joventut, doncs Strauss fa servir de manera similar aquest motiu que sembla descriure un anhel romàntic o una felicitat passada, un motiu que anirem trobant al llarg d'aquestes 5 peces opus 3. La següent peça és la seva sonata per piano, opus 5, una obra en la que sembla que a Strauss el piano se li queda petit, ja que està composta amb una clara concepció orquestral, potser anticipant l'instrument que Strauss ja tenia en ment. En el primer moviment fa servir un motiu que recorda d'alguna manera el motiu de la 5a Simfonia de Beethoven, el destí trucant. Strauss sembla ser que una de les seves obres favorites era la 5a de Beethoven, i aquest motiu el farà servir al llarg de tot el primer moviment, acompanyat d'un altre motiu de 3 notes que serà el que doni forma a la resta de sonata. En el segon moviment, que sembla una romança sense paraules, en l'estil de Mendelssohn, en el tercer moviment, amb un scherzo, i un quart moviment que té certes connotacions operístiques, on apareixen diferents duets que representen diferents personatges o diferents transicions de la peça que recorden a diferents escenes operístiques, anticipant d'alguna manera el futur teatral i operístic d'aquest compositor. L'última peça del CD és Stimmungsbilder, que pot ser traduïda com estats d'ànim o quadres d'ambient, i és una obra en la que Strauss se submergeix en el motiu del bosc romàntic. El bosc és un referent habitual en la literatura i l'art del romanticisme, que va acompanyat de vegades de motius com l'aigua o els somnis, i són motius que apareixeran en aquest grup de peces. Comença amb boscos silenciosos, és la primera peça en la que sembla representar un passeig pel bosc, on podem escoltar a través de misteriosos cromatismes les remors a les profunditats del bosc o les fulles, l'aire.
I en aquest passeig pel bosc ens trobem amb la segona peça, en una font solitària que representa un sentiment de melancolia, típic del romanticisme, una vella peça que potser anticipa l'exitós compositor del Liszt en el que Strauss es convertiria. Després d'un intermezzo humorístic arribem al somni, on Strauss desplega tota la fantasia del somni amb aquests arpegis ascendents tan característics, i acaba el cicle amb la peça a l'esplanada, on ja sortim del bosc i ens trobem amb un paisatge de caràcter funerari, amb els matolls morts i un paisatge sense vida representat per aquestes quintes estàtiques que apareixen al principi de la peça, contrarrestat per una mena de cuques de llum en el registre agut del piano. Així acaba aquest grup de peces, molt negligit, però que conté considerables dosis de fantasia. Després d'aquestes peces, Strauss ja no compondria més pel piano i passaria a l'orquestra com el seu instrument principal.